Des del 1993 representem, promovem i defensem els interessos de les empreses andorranes i les acompanyem en el seu camí cap a la competitivitat, la sostenibilitat i la resiliència, contribuint entre tots al progrés d'Andorra. Som la institució representativa de tots els sectors empresarials, accessible, propera i dialogant, que vetlla per assegurar la transparència i la competència lleial entre les empreses. Agraïm el vostre suport, col·laboració, compromís i dedicació al llarg d'aquest any que ja s'acaba, i que són essencials per a l'èxit i el creixement del nostre teixit empresarial. L'esperit nadalenc ens recorda la importància de la unió, la generositat i la solidaritat, valors que són més vigents que mai en aquests temps de canvi i reptes constants. Tot l'equip humà que formem part de la cambra us desitgem un bon Nadal i un 2024 ple de felicitat i de prosperitat.